Les associacions de comerç just de tot Espanya s'han mobilitzat per demanar als partits polítics que incorporin al seu programa electoral mesures de suport d'aquest tipus de comerç marcat per criteris ètics. Avui a Palma, PSM, Iniciativa Verds i Entesa per Mallorca han estat els primers de tot l'Estat a adherir-se a aquesta proposta. Amb aquesta firma, els representants de la coalició formada per PSM, Iniciativa Verds i Entesa per Mallorca es comprometen a incorporar al seu programa electoral tot un seguit de mesures per donar suport al comerç just, una iniciativa que mai abans s'havia fet. És la primera signatura a Balears, però també, per lo que sàpiguem, a nivell estatal. Fins ara no n'hi ha hagut cap altra, és com una primícia, una iniciativa pionera, que diguem. La consellera d'Afers Socials, Fina Santiago, qui durant aquesta legislatura ha introduït criteris de compra ètica als contractes públics, destaca les possibilitats de la proposta. Això significa una implicació no només de les administracions, sinó promoure els comerços a nivell de ciutadania, a nivell de petita empresa, a nivell de gran empresa, restaurants, cafeteries, bars. S'altre senalla espera la resposta de la resta de partits polítics. Encara no saben si es comprometran amb la promoció del comerç just.